Pare, em vaig a banyar a la banyera, d'acord? D'acord. Vaig a fer les rentadores, d'acord? D'acord. Pare, és que m'estava banyant i de sobte ha parat de raixar aigua de l'aixeta. D'acord. Ara vaig a mirar la caixa de llum. Carinyo, ens ha arribat la factura de la llum. Ostres! Ostres, aquest mes ens ha arribat molt. Tindrem de pagar molt. Sí. Mireu, aquí hi ha un cartell. A veure. Eficiència energètica, xerrada informativa. Vine a l'Ajuntament de Tàrrega. Informat. Dilluns 8 de maig de A les 9 del 2018. vespre. A les 9 del vespre. Hi podríeu anar, no? Sí, bueno, anirem. És molt important. Benvolgudes famílies de la xerrada informativa sobre com podem fer que l'eficiència energètica pugi. Jo soc l'alcalde Marc, l'alcalde de Tàrrega, i us vull dir que una pregunta que molts voleu preguntar. Qui gasteu molt a casa? Toni? A vegades la meva filla, quan està dormint, deixa la tele oberta. I com creus que ho podem millorar? Pues apagant la tele i no fent servir tant la tele. Sí. Algú més? Faig servir molt el cotxe per dintre la ciutat i crec que no hauria de fer ja la bicicleta. I em caminant també. Sí. Algú més? Jo soc bastant eficient, però a vegades em descuido les llums obertes i la tele oberta, sempre que no hi és i ja està. Bueno, pues tindries de mirar això amb mirar més. Amb algú més? Jo a vegades m'oblido i quan marxo de casa deixo les llums obertes. Bueno, pues la veritat... Mare, me'n vaig a dutxar, vale? Que així gastaré menys. D'acord. Mireu, família, he comprat un cotxe elèctric, bombetes LEDs i electrodomèstics més eficients. Que més anirà perquè no ens pugi la factura. És veritat. D'acord. Carinyo, ha baixat la factura de la llum